A Mieres tenim dues fonts d'aigua. Una és una font natural, que rajava espontàniament, i l'altra era un pou que es va excavar ja fa unes quantes dècades. A partir del 2022, tot el 2022, la deu va deixar de donar aigua completament i el pou també va anar mostrant signes d'estrès i de que s'estava esgotant. De manera que vam veure que efectivament ens calia comprar cubes per poder seguir subministrant aigua de boca al poble. Mieres Regenera és un projecte que de fet neix dels pressupostos participatius per al 2024-2025. La idea és fer una associació de propietaris forestals que ens permeti fer un pla de gestió forestal unificat a tanta part del municipi com sigui possible, i d'aquí crear criteris comuns i específics de gestió forestal sostenible per propiciar aquests boscos madurs, protegir els que ja hi ha i, en definitiva, poder fer o poder intervenir en aquests boscos perquè puguin ser més acumuladors d'aigua, perquè els boscos madurs, al tenir més sol, més substrat, i a l'haver-hi més processos orgànics, fa que acumulin més bé la humitat, que hi hagi menys evapotranspiració, és a dir, que l'aigua que aquests arbres xuclen després per les fulles i les branques no s'evapori tant ni s'evapori tant del terra. Tant amb l'Associació de Propietaris Forestals com amb la Sintròpica, com amb l'antropologia, doncs hi ha processos participatius i tallers comuns i implicació ciutadana. És a dir, que no és una cosa que des de l'Ajuntament vulguem fer això, sinó que sigui una cosa d'implicació conjunta i que entre tota la comunitat puguem créixer i construir els fonaments d'aquesta custòdia territorial.